Doncs medito fa uns 6 anys, des del 2014 vaig començar aquí al dojo. Medites regularment? Sí, medito cada dia a casa, un quart d'hora al matí, quan comences el dia, quan l'estrenes. I llavors intento venir almenys un parell de vegades al dojo. Al matí per alguna cosa en concret? T'agrada més matí tarda? Sí, al matí ajuda que el dia no es precipiti tan ràpid. D'alguna manera, per mi s'aquieta més, comences d'una altra manera, sí. I consideres que, o creus que t'ha portat, o què t'ha portat a la teva vida professional i personal la meditació? Sobretot això que dic d'aquest aquietar, que que Barcelona, la ciutat és trepidant, tot el ritme, i jo també tinc un ritme relativament accelerat, ajuda moltíssim a aquietar. A mi m'ajuda a aquietar. I una mica la sensació d'estar en pau, d'estar en pau a vegades. I a nivell professional, tot el tema, jo soc artista i amb l'acte creatiu penso que ja ho és una manera de meditar, però es reforça, d'alguna manera hi ha les dues, una capacitat de concentrar-te, de concentració més grossa, de profunditat potser, i sí, penso que aquestes dues coses. Hi ha alguna cosa que realment t'ha sorprès, que mai haguessis pensat que iniciant-te i ja sent, pràctiques fa força temps, experimentaries una meditació? No sé, potser aquí al dojo, quan m'agrada venir, vinc un parell de dies, quan medites amb gent es genera una atmosfera i una energia i una espècie de quietud amb el silenci molt poderosa. Et quedes realment, sí, tens una sensació, jo a vegades tinc la sensació que el temps, no sé si es para, però o que tens una altra percepció del temps, jo dic que a vegades com una espurna d'infinit, tens una altra manera de sentir-lo. Doncs moltes gràcies pel teu testimoni. A vosaltres.